Hola a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou capítol dels fulls del llibre del canal Cultura a Cegues. Aquest és el primer capítol de l'any i avui m'agradaria sorprendre-us amb un tema que no he tocat mai d'una manera directa. Ja sabeu que a mi m'agrada molt la novel·la negra, que hi hagi trets, que hi hagi persecucions, que hi hagi intriga. Avui parlarem d'un altre tema. Fa poquet ha passat Sant Valentí, alguns ho celebren, altres no, però és indiscutible que és el dia de l'amor. I d'amor va la cosa, perquè avui parlarem de novel·les d'amor, però no de novel·les d'amor qualsevols, d'amors que no són gens empalagosos, gens carrinclons, que no hi ha bledes assolellades, i a més són novel·les escrites per dones. Per això el podcast es diu Amor de Dona. Ay, amor de hombre, que estás haciéndome llorar una vez más. No, aquest cop no. Segur que no farem un Carmen Mola com vam fer l'altra vegada. Perquè parlarem de tres persones, de tres dones que tenen cara i ulls, que tothom sap qui són i que, a més, des del punt de vista mediàtic tenen una certa importància, almenys alguna d'elles, com ja anirem veient. Però abans de començar, m'agradaria fer una petita menció a una persona que ens ha deixat, un mestre de la literatura catalana, un home que ha escrit més de 100 llibres, la majoria dels quals els tenim gravats a la nostra biblioteca, o bé en Braille o bé en Deixi. Estic parlant de Josep Maria Espinàs, un home del qual algun dia parlarem amb més calma, però que ens ha deixat inoblidables llibres de viatges, algunes novel·les, relats, articles periodístics, moltíssims articles periodístics, i que té una autèntica corrua de seguidors perquè s'ho mereix, perquè a més era una gran persona que va tocar tots els pals de la baralla del món de la cultura, o pràcticament tots. Televisió, ràdio, cançó, va ser dels fundadors dels 16 jutges. Josep Maria Espinàs és un d'aquests autors que val la pena llegir i, insisteixo, en parlarem amb calma qualsevol dia d'aquests. Però ara anem al tema que ens ocupa. Parlarem de tres dones, de tres novel·les molt diferents, de tres autores catalanes. Curiosament, no era la meva intenció, almenys una de les dues escriu en castellà i no vaig caure, o quan preparava aquest podcast, que també era catalana, però mira, les tres ho són. Comencem, doncs. Comencem amb una de les grans bestsellers de la nostra literatura, que és Sílvia Soler. Sílvia Soler va néixer a Figueres l'any 1961, ha escrit moltes novel·les, totes han tingut molt d'èxit, algunes amb clau humorística, i que s'han convertit en alguns casos en sèries de televisió, com ara 39 més 1, per exemple, i altres novel·les més intimistes, més potents. Ha guanyat molts premis, i encara en guanyarà més, perquè és una autora molt, molt llegida i amb moltíssims seguidors. Tenim pràcticament tota la seva obra a la nostra biblioteca, alguna en Braille només i altres en Braille en Deixi. El llibre del que parlarem, i que us vull recomanar ara, és de l'any 2008, no és l'última novel·la, i està editat amb tots dos formats, en Braille i en Deixi, perquè cadascú pugui triar el que li agradi més. Estic parlant de Petons de diumenge. Petons de diumenge és una novel·la que va guanyar en el seu moment el Premi Prudenci Bertrana, i podríem dir que és la novel·la que la va catapultar a la fama, realment. Sílvia Soler ja era coneguda perquè havia fet altres llibres que li havien donat, doncs, una popularitat, ja tenia bastants seguidors fidels, però aquesta novel·la és, jo crec que li va sortir rodona, és una meravella, i el propi premi també la va catapultar cap a públics que no l'havien llegida. La novel·la ens parla de la Valèria, una dona dels temps de la postguerra. De fet, la seva joventut transcorre a l'època més fosca del franquisme, i ens explica com, malgrat aquesta foscor, malgrat aquesta grisor dels temps en els que viu, aconsegueix treure llum d'allà on no n'hi ha. És una història d'amor molt bonica, és una història d'amor plena de repressió, plena de manies, de la vigilància de la Guàrdia Civil, de la parròquia, del què diran, i tanmateix és una història lluminosa, és una història bonica, intensa. Els petons de diumenge són perquè el dia que es podien fer petons amb una mica més de gràcia era justament aquests diumenges, aquests petons de dia festiu, però compte, petons i para de comptar. La història que ens explica la Valèria es contraposa a temps diversos amb la història dels seus fills, dels seus nets, com evolucionen les generacions, com evolucionen les relacions, i com cap d'aquestes tres generacions està exempta de contradiccions. Una novel·la elegant, bonica, meravellosament escrita i d'una profunditat humana realment envejable. La Valèria és un personatge que gairebé pots tocar amb les mans, és extraordinari com la descriu, com explica ella amb veu pròpia, que realment, en fi, crec que la disfrutareu tant si la llegiu en Braille, per compte pròpia, com si la llegiu en Deixi, que està gravat ni més ni menys que per la recordada Maria Dolors Oliver Ardèvol,
una lectura extraordinària com poques n'hi ha. El segon llibre que us volem recomanar és de l'autora que menys obra literària té, de moment. És una autora que treballa en el món de la cultura, que només té dues novel·les, però les dues, com veurem, han tingut i tenen gran èxit. Estic parlant de Cristina Campos. Cristina Campos, Barcelona 1975, treballa bàsicament en el món del cinema, és directora de càsting, i fa uns quants anys ens va sorprendre amb una primera novel·la que no semblava una primera novel·la. Es diu Pan de limón con semillas de amapola, que també s'ha traduït al català. És una novel·la que passa a cavall entre Menorca i Etiòpia, una novel·la molt interessant per la seva estructura, pels seus personatges, hi ha amor, però també hi ha denúncia, és una novel·la molt, molt interessant. Tant que s'ha fet una pel·lícula que tenim al nostre abast, al nostre Apolo, a la nostra videoteca, i que realment val molt la pena. Està molt ben feta la pel·lícula, com ho està també la novel·la. És una escriptora elegant, que escriu molt bé, i que ens ha sorprès amb una segona novel·la després d'uns quants anys, escriu amb calma, que es diu Històries de mujeres casades, i que ha estat la finalista del Premi Planeta. És un llibre valent, és una història que no té filtres, és a dir, que ens explica les relacions de parella sense mania, sense embuts, ens parla de tots els aspectes, dels més agradables, dels menys. Hi ha un punt de tendresa també, és veritat, però no escatima detalls ni sexuals ni de convivència de cada dia. De fet, hi ha força escenes eròtiques gairebé de dissecció, sense cap tipus de, ja us ho he dit abans, sense cap tipus de filtre. No és ben bé l'erotisme que pretén excitar, sinó que d'alguna manera fa una certa, com una dissecció del que passa. Algunes escenes sí que són obertament eròtiques i amb ganes de bellesa, diguéssim, però hi ha d'altres que són més mecàniques, no? L'erotisme aquest de parella, que de vegades és quotidià, és rutina, més que res. I trobem també una denúncia al masclisme, aquest petit masclisme que tenim incorporat a la societat i que d'alguna manera doncs, fa que hi hagi persones de primera, els homes, i persones de segona, les dones. En petites coses, no és com abans, evidentment que no, però sí que hi ha actituds, hi ha maneres de fer que encara diferencien. I la novel·la ens parla de tres dones de trajectòries diferents, però que acaben sent amigues íntimes, i a través d'aquesta amistat anem coneixent les seves vides, les seves contradiccions, i com a poc van empoderant-se, van sentint-se cada vegada més elles, més persones, més enllà del que es diguin les convencions o diguin la societat que han de ser. Tres persones que tanmateix conviuen en unes relacions moderadament convencionals, i no són gent especialment trencadora, tot i que sí que hi ha una, entre cometes, una infidelitat, hi ha històries d'amor creuades, hi ha algunes històries que poden provocar doncs, alguns problemes de consciència, no? Ja no vull avançar grans coses. Són persones que treballen, que es mouen per Barcelona, entre Barcelona i Madrid. Són tres dones que són íntimes amigues i que s'ho expliquen tot, i a través del que s'expliquen i del que la narradora omniscient ens explica coneixem bastant profundament. Són la Gabriela, la Cosima i la Sílvia. Tres personatges que no ens deixaran indiferents, una novel·la àgil i molt, molt entretinguda de llegir, molt ben escrita també, que si li hem de posar algun però és potser que, valenta com és, acaba caient en una sèrie de tòpics, i és una pena, perquè al final jo crec que la desmereix una miqueta. Així tot, insisteixo, una gran novel·la, i segurament molta de la gent que llegirà el llibre de Amato, com volies que acabés, no? Probablement és veritat. És un llibre que val la pena, que provoca reflexió, que en algun moment et fa somriure, que altres moments fa patir, perquè són relacions en alguns casos complicades, en altres són portades per la pròpia monotonia. També es parla de la maternitat, de la paternitat, del conflicte que significa compatibilitzar el que és la cura dels fills o les filles amb la feina, que de vegades és molt difícil, que s'ha de mirar de compartir amb la parella, etc, etc. Un llibre molt actual i molt ben escrit, que crec que val la pena llegir, perquè fuig tant com pot, sense aconseguir-ho del tot, del que serien les històries d'amor convencionals. El tercer i últim llibre que us volem recomanar avui està escrit per una autora molt jove. Va néixer el 1988, és a dir, que té molta carrera literària per davant, i tanmateix ha escrit des de molt joveneta i té molts llibres publicats. A la nostra biblioteca només dos. És una autora que va néixer a Sant Feliu de Llobregat,
que va començar escrivint en castellà, però des del 2016 escriu només en català. Estic parlant de Jen Díaz. És una noia jove que escriu novel·les bàsicament intimistes, i en català en té dues, les dues a la nostra biblioteca, Mare i filla, i la que ens ocupa avui, que és Els possessius. Els possessius és una novel·la que a mi em sembla originalíssima per l'època que és. És a dir, és un llibre escrit, tot ell a base de cartes que es creuen i s'entrecreuen entre personatges, i a través d'aquestes cartes el que es diuen, el que no es diuen, el que es menteixen, el que es deixen d'explicar, el que l'un diu de l'altre, en fi, totes les històries que es van narrant aquí, i les reflexions també. Es va vestint una mena de teranyina d'emocions, de sentiments, d'hipocresies, de petites històries que són grans en el fons, i també de reflexions en el fons bastant més probablement progressistes que altres novel·les que volen ser més agosarades. Els possessius és una novel·la atemporal, volgudament atemporal. Avui en dia sí que es parla de telèfons en algun moment, però és que les cartes són el vehicle que fa funcionar la novel·la i funciona molt bé. Té un estil molt, molt nítid, és un estil, si voleu, senzill, però molt ben triat, fa que la lectura sigui molt fàcil. Inicialment penses, ostres, un llibre epistolar, quin rotllo, perquè un pensaria, per exemple, en Pepita Jiménez, que Déu nos en guard, en tots els respectes. No, és una novel·la de cartes moderadament curtes, que a més van perfilant molt bé els personatges. Un d'aquests llibres que es llegeix amb autèntic plaer, no és molt llarg, és una novel·la, doncs, no sé, que deu tenir unes 300 pàgines, molt ben gravada també, molt, molt ben gravada, i que ens crea un univers que no saps ni a quina ciutat és, ni de què està parlant, de quin país, ni d'una època concreta tampoc. Són personatges que viuen per sentir, que viuen per estimar o per odiar, o per amagar, perquè també aquests possessius, aquest el que som tots una mica amb les relacions, no? Aquest voler és meu i és meu, és una mica el que confegeix aquesta trama plena de petites mentides, de grans veritats i de reflexions, amb una història que avança, que evoluciona sense aturador, a un ritme tranquil, però realment és molt, molt interessant. És un llibre que us recomano vivament, perquè no és habitual llegir avui en dia una novel·la recent que estigui escrita d'aquesta manera, només amb cartes, sense cap tipus de referència exacta en un punt concret del planeta. No hi ha referències geopolítiques, o pràcticament no n'hi ha. Són els personatges els que confegeixen tot l'univers literari, en aquest cas, i ho aconsegueix molt bé. Els possessius, de Jen Díaz, seria el tercer i últim llibre que us volia recomanar avui. Espero que aquests amors, desamors, enveges, traïcions, etc., us facin passar una bona estona, i m'acomiado fins la propera. Una abraçada. Te quiero, no preguntes por qué ni por qué no, no estoy hablando yo. Te quiero, porque quiere quererte el corazón, no encuentro otra razón, canto de gorrión, que pasea por mi mente. Anda, ríndete, si le estás queriendo tanto.